Bueno, anem a començar. Bona nit a tots, que voldríem que foren ixos tots uns poques més, però el futbol i el temps pareix que n'hi ha esquema. Exactament. Bé, com el personatge autor del llibre que vos anem a presentar és un bon amic meu en el que tinc prou coincidències, però al mateix temps també tinc en ell prou discussions i desavenències sobre qüestions de la llengua valenciana. Entonces tinc l'avantatge de poder parlar d'ell des d'un prisma equilibrat i més o manco equitatiu. Si això és amb així que mai m'ha agradat la lisonja i la pilotà molt exagerat, comprendreu que tot el bo que vos conte és fruit de l'observació i basat en fets i veritats i no en la banalitat de donar cova que normalment s'utilitza en estos actes. Si bé després enumeraré algunes de les seues virtuts, el primer que vull destacar és el seu polifacetisme i més encara la seva fecunditat i facilitat en què condisca el treball. Per exemple, comparant-lo amb mi mateixa, podríem dir que es començant ell i jo 100 assunts, ell acaba 99 i jo assoleix 30. Quan el vaig conèixer parlava amb dificultat del valencià, es notava que no era valencià parlant pràctic, i ara el sentixes en un valencià prou fluid i fent uns llibres sobre la nostra llengua molt ben parits. La seva constància i treball són gegantesques i segurament parelles en la voluntat i empeny que fica en les seues creacions i treball. Com en el mateix llibre que vos ocupa diu, és poeta, escritor, ensayista, professor de valencià, ambaixador de la literatura valenciana en Venezuela i ha estat guardonat moltes voltes. Entre els premis destaca la Palma d'Or. Ha escrit molts llibres, 13, i col·laborat en 24, 23 o 24 més. Ha fundat una associació multidisciplinar, Miestiu. Tot en pocs anys. Portentós. Passem al llibre en qüestió. Ahí sí que el meu amor per les coses de nostra llengua me fa no ser objectiu. En aquestes coses soc sempre subjectiu i fonamentalista. I tot el que s'escriga en rigor i en bones intencions m'agrada. Però de totes maneres, com és una qüestió de furgar per ací, per allà i de transcriure, llavors en molt de treball minuciosa, de la que jo no soc capaç, ja he dit que la seva capacitat de discerniment és enorme. El resultat és el que deu ser, molt bo, i resulta un llibre en què tot valencià es retroba en frases que va sentir als seus pares o majors i que tenia oblidades o canviades en paraules com WhatsApp, portàtil o qualsevol altra més moderna, quan no per algun oi que sí o doncs. En vosaltres, perquè vos expliqui el seu llibre, Joan Benet. Moltes gràcies, Nelo, gràcies per la presentació que has fet, que ha sigut una presentació de categoria, una presentació que realment ja no s'ho puc dir més, perquè ha dit coses de mi que realment que ni jo mateix sabia, és una cosa que està molt bé. I el que ha dit m'ha fet molta gràcia perquè sí, té molta raó el que he dit. Jo quan vivia així el primer dia, ja fa un bon grapat d'anys, jo parlava molt malament el valencià, perquè jo soc espanyol parlant, la meva llengua mare és l'espanyol, i jo dependia del valencià ja de major. El que passa que, com ha dit ell, la constància i el voler, que sobretot a vegades és el voler,
I jo volia parlar valencià, jo volia parlar valencià fluid, volia parlar valencià bé i correcte, i m'he clavat la tasca de fer-ho i així estic. I com ha dit també ell, en pocs anys, que tampoc són tan poquets, però en un raconet xicotet d'ells, pues he aconseguit fer moltes coses, més quasi que sí de les que esperava. Moltes gràcies per aquesta presentació, està molt ben feta. I ara anem a passar a lo que és la presentació realment del llibre. I la presentació la vaig a dir que és millor que dir-la un poquet de memòria. Benvolguts amics, gràcies per estar ací en la presentació del meu últim llibre, Parlem entre bones paraules. Un llibre que pretén ocupar un lloc que incomprensiblement des de sempre ha estat buit en la nostra benvolguda i mil·lenària llengua valenciana. Un buit que tinc l'orgull i l'honor de poder ocupar, pues, com dic sempre, el primer sempre és el primer i sempre és el que passa a la història. I en aquest mateix sentit, també el grup d'Acció Valencianista ha de sentir-se molt orgullós, pues és la primera editorial que ha publicat un llibre d'estes singulars característiques. El llibre que avui presente ací és el que en els temps actuals es denomina un llibre d'estil, que pot ser d'una llengua, com és en aquest cas de la llengua valenciana, o d'un col·lectiu en concret, com els llibres d'estil que utilitzen els partits polítics o el famós llibre d'estil que tenia la desapareguda Canal 9, en el qual hi havia unes paraules prohibides o tabús que eren les que en realitat haurien d'haver utilitzat per a estar al costat del poble. Però bé, no mos clavem en política. Estos actuals llibres d'estil són els que fa un bon cabàs d'any es denominaven com a llibres dels usos i costums d'una llengua. I a continuació es dia de quina llengua eren aquests usos i costums. I fins al dia d'avui mai havia estat la paraula valenciana al final d'aquest títol. Fent un poquet d'història, a modo d'introducció, diré que fa no molt de temps els diccionaris començaren a fer-se més específics i especialitzats. I així començaren a eixir al mercat uns diccionaris molt concrets, com per exemple el diccionari ideològic, que relaciona paraules en idees, els coneguts diccionaris de sinònims i antònims, que tant utilitzem els escriptors i els poetes, els diccionaris especialitzats que tracten de l'argot d'alguna professió, branca de treball o social o simplement de qualsevol grup de persones. El diccionari tesor, que relaciona paraules en paraules sense que siguin sinònimes. Els diccionaris pràctics, que arrepleguen les paraules que encara no estan arreplegades ni admeses pels diccionaris oficials de la llengua que tracten, i a Sant Pat, els diccionaris d'ús i dubtes, els quals d'alguna manera venen a cobrir l'espai que han deixat buit els llibres dels usos i costums d'una llengua. Pues esta denominació ja no sol ser molt usual i que arrepleguen en les seues pàgines totes aquelles paraules, frases, sintagmes, etc., que podran ser objecte de consulta degut a les dificultats d'ús que presenten o al fet de l'oblit, o a ser absorbides per unes altres paraules o substituïdes per estrangerismes, o bé per la complexitat que presenten aquestes paraules o frases a l'hora de ser utilitzades de manera vehicular. Un dels últims llibres que conec d'aquestes característiques que ha eixit al mercat és el Diccionario de Usos y Dudas del Español d'Udea, escrit per José Martínez de Sousa i publicat per TREA en 2008, que és una nova edició del Diccionario de Usos y Dudas del Español que escriguera també José Martínez de Sousa i fora publicat per Vox en 2003.
Però ja se li diga llibre dels usos i costums d'una llengua, ja se li diga llibre d'estil, com és el cas del meu llibre, o ja se li diga diccionari d'usos i dubtes d'una llengua, tot ve a ser pràcticament el mateix, però en distints noms. Com diu el refrà, el mateix gos, però en diferent collar. I la majoria de les llengües actuals, o per lo manco, les llengües que tenen un poc de trellat i volen donar als seus usuaris i futurs usuaris un bon cabàs d'informació de la seva llengua, tenen un llibre d'aquestes característiques, pues és verdaderament imprescindible este tipus de llibres, ja que hi ha ocasions en què una expressió no es diu de la mateixa manera en una llengua que en una altra. I així, per exemple, quan volem desitjar-li a una persona que el menjar siga del seu grat i que li assente de meravella, ens trobem que en espanyol és molt usual dir que aproveche. Però en valencià, encara que es pot dir que aprofite, sense cap problema de res, tenim una expressió que és nostra, que és l'expressió arraigada en el sentir del nostre poble i que és la que hauríem d'utilitzar sempre, i és bon profit, que traduït a l'espanyol seria buen provecho. I encara que, com podem veure, volen dir el mateix, no s'utilitza la mateixa expressió ni es diu de la mateixa manera. Però encara vaig a ficar un altre exemple que és un dels que he ficat des que comenci a redactar el llibre i que és la constatació de que quan una llengua minoritària, com és actualment la valenciana, conviu en una llengua majoritària, com és en aquest moment l'espanyola, acaben utilitzant-se en la llengua minoritària expressions i paraules de la majoritària de manera vehicular, oblidant-se de les formes autòctones i totalment valencianes. Així que comencé a preguntar a les persones que s'interessaven pel meu treball com es dia l'expressió en valencià i, perdó per la mateixa, echar un polvo. Alguns, molts pocs, encertaren, que també els hi hagué, evidentment. Uns altres em digueren coses un poquet comprovant a la sort a veure si encerten el que dic. I la majoria es callaven, pues la veritat és que no sabien com es dia aquesta expressió en valencià. I la veritat és que no té una traducció literal. És a dir, no es diu tirar una pols. Pues el valencià té unes maneres pròpies de dir les coses, com passa en totes les llengües vives, i en aquest cas hi ha un fum d'expressions que poden utilitzar-se en aquest sentit, com pegar una aigua, pegar una candelar, matar la rateta, regar la tomateta o descarregar l'escopeta, entre uns altres, perquè la inventiva del valencià està molt més allà. Com podeu comprovar, tenim una riquesa impressionant en tots els sentits i tenim aquesta gran riquesa dins del nostre idioma valencià, com tenim, és una verdadera pena, quasi diria una vergonya, que acabem dient les expressions i les paraules que ens són alienes. I en ocasions tan lluntanes de la nostra llengua com està la lluna de la Tierra. I en l'exemple que he ficat acabem dient majoritàriament echar un polvo. Però no soles les expressions, sinó les pròpies paraules individualment, les que estan oblidant-se, en pro d'utilitzar unes altres paraules alienes a la nostra cultura i les nostres arraïls. Com poden ser les paraules de bestreta, aixeta, aforros, agulla de cap, agulla de ganxo, agulla d'estendre, acollar, assucar, botiga, cal, carregassa, clarejar, eixugar, enguany, esglai, facenda, ausades i moltes altres paraules de les quals actualment s'estan utilitzant estrangerismes de manera vehicular en moltes d'elles, ja siga per desconeixement de les paraules autòctones o bé per seguir la tendència d'utilitzar estrangerismes per la dificultat d'ús que a vegades tenen
aquestes paraules alienes a la nostra parla. Com a exemple, és usat desconegut que la paraula algo no és una paraula valenciana i ni mai admesa com paraula valenciana en cap diccionari. Però també és cert que a vegades, per als no aveats en l'utilització del nostre idioma i inclús a vegades per als valencià parlants del Bressol, és complicat dir el que volen dir sense aquestes paraules alienes a la nostra llengua, sobretot si qui parla és una persona en pensament en l'idioma espanyol quan està parlant en valencià. I per aquestes coses no ocorreguen estan els llibres com el de Vic, que nos ha portat així. Parlem entre bones paraules, que intentarà aconsellar, si esa és la paraula correcta, per a que totes les persones que vulguin puguen parlar un valencià més correcte, més bonico i més entrellat, i sobretot acostant-se més a les paraules i expressions més valencianes i més arraigades a la nostra pàtria valenciana. Alguns segur que vos haureu preguntat per què el nom Parlem i després el subtítol Entre bones paraules. Pues molt senzill. Parlem perquè hauríem de fer del valencià parlant la primera manera de comunicació del nostre regne per davant de l'espanyol, pues a soles parlant una llengua és com es manté viva i com obliga a ser una llengua vehicular en un territori, en tots els sentits. Ja no a soles de manera parlar, sinó també escrita, sense necessitat de que les institucions públiques deguin de ficar diners per a mantindre-la viva, com sí que fan unes altres llengües. I, entre bones paraules, perquè quan es parla una llengua, s'ha de parlar aquesta llengua en les seues paraules, en les seues bones paraules, encara que a vegades sonen un tant estranyes pel motiu de no ser utilitzades i utilitzar les paraules d'una llengua veïna que no és germana. Recorde no fa molt de temps parlant... Recorde no fa molt de temps parlant en uns bons amics que per casualitat és que en una conversació la paraula callejear, que intentaren valencianitzar dient callejejar, i sense poder contindre'm els digui que eixe no era un terme valencià. I no estic dient que fora incorrecte, sinó que simplement no era valencià de cap de les maneres. En primer lloc, els bons amics meus es quedaren un tant sorpresos, pues ese és un terme que he pogut comprovar que s'utilitza molt sovint, però en realitat a soles és un castellanisme pur, cru i dur. El terme correcte en valencià, encara que parega un tant rar i estrany, és gallipontejar. I com sinònim de gallipontejar, rodar. Però mai callejear o callejejar. Però, amics meus, el que ocorre és que gallipontejar sona d'una manera tan estranya que a vegades pot resultar inclús incorrecte utilitzar els termes correctes valencians. Jo vos puc assegurar que mai he escoltat dir a cap valencià, inclús els valencià parlants de Bressol, una frase com esta. Estava gallipontejant per a València i de sobte em trobé en ton pare. O com esta. He gallipontejat per tot el món, però em quedé en la meva València. Gallipontejar no ho he escoltat mai. Gallipontejar és una paraula que si no la rescatem de l'oblit i comencem a utilitzar-la sense remei, es perdrà. I com gallipontejar hi ha un fum de paraules que si deixaren d'utilitzar els termes aliens i utilitzaren els termes valencians, tots eixiríem guanyant.
la nostra llengua valenciana seria més correcta, més valenciana, més rica i més fermosa. Benvolguts amics, este nou llibre meu ve exactament a cobrir eixe buit que sempre ha tingut la llengua valenciana. Eixe llibre en el que pugues trobar eixa paraula per a poder dir això o l'altre en tota correcció, o eixa expressió correcta per a poder expressar-te en correcte i arraigat valencià, sense por a estar dient coses que no toquen i en tota seguretat d'estar donant lluentor a la nostra llengua valenciana davant de qualsevol situació o persona. I, a més, que ningú podrà dir-te mai que no parles un valencià correcte i molt bonico. Ara m'aneu a permetre que parle uns minuts del llibre Parlem. Parlem, entre bones paraules, és un llibre de consulta de la llengua valenciana que està dividit en 4 parts ben diferenciades. A veure. La primera part d'elles està dirigida cap a les expressions i en algunes ocasions inclús frases senceres que estan dins del valencià que tots haurien d'aprendre i utilitzar. En algunes de les frases podem notar que quasi són una traducció de l'espanyol al valencià o viceversa. Però no hem de perdre de vista que en ocasions són frases fetes que serveixen per a tots els idiomes i que si haguera afegit el francès o l'italià, que també són llengües romàniques, es dirien pràcticament de la mateixa manera que en valencià, pues no hem d'oblidar que l'italià i el valencià tenen més coses en comú que l'espanyol i el valencià, i que, de fet, si no saps parlar italià i vas a Itàlia, és més fàcil que t'entenguen parlant en valencià que en espanyol. I això vos ho puc assegurar per experiència pròpia. Entre aquestes expressions pròpies valencianes o compartides entre un grapat de llengües més, trobareu algunes que, com ja m'ha dit alguna persona que ha llegit el llibre, això ho dia mon pare, o mare meua, fa un cabàs de temps que no escolte dir això. Pues, amics meus, ja no teniu excusa per a no dir això que deia ton pare o per a tornar a dir això que feia tant de temps que no escoltaves, però segurament sí que dies. Pues a soles parlant en el nostre arraigat valencià, sense caure en els arcaïsmes, és la manera de poder diferenciar-nos de totes les demés llengües germanes, veïnes i lluntanes, sense tindre que modificar el nostre benvolgut idioma afegint-hi paraules o expressions rares o inventades per alguna acadèmia o real acadèmia o variant la nostra gramàtica fins al punt de canviar radicalment el nostre benvolgut valencià. La segona part està dedicada a aquestes paraules que, com diades, han quedat un tant oblidades, o aquestes 2 o 3 paraules que són inseparables i formen a soles un pensament com si foren una sola paraula. I per ficar un exemple diré que el famós cafè del temps és una incorrecció molt cridanera treta directament de l'espanyol, pues en l'espanyol la paraula tiempo es pot aplicar al temps horari i al temps climatològic, però en valencià no és així. En valencià, per al temps horari, utilitzem la paraula temps, però quan ens referim al clima, no hem d'utilitzar la paraula temps, pues és una gran incorrecció, sinó que hem d'utilitzar la paraula horaci. El nom en espanyol d'eixe famós cafè fa referència a que és un cafè que no està carent, sinó que per mig d'uns copetes de gel es deixa a la temperatura ambient per a beure-se'l. Per tant, eixe terme de cafè del temps fa referència a l'oratge
i no el temps que es pot medir en un rellotge. I, per tant, en valencià és una total incorrecció dir cafè del temps. Cal dir cafè en gel o cafè de Bràsil. I aquestes coses passen quan es tradueix d'una llengua a una altra sense mirar si els termes utilitzats diuen el mateix en les dues llengües. Per ficar uns exemples molt clars, us diré que la paraula cama en espanyol i en valencià no vol dir el mateix. I la paraula gamba no vol dir el mateix en italià que en valencià. I com a curiositat, us diré que el cafè en gel es diu en Sud-amèrica cafè del clima. La tercera part d'aquest llibre, parlem, entre bones paraules, està dedicada als insults i frases malsonants. I per què una secció dedicada als insults i frases malsonants? Pues és molt senzill. L'idioma valencià és una de les poques llengües que té la virtut de dir uns insults o frases un tant malsonants en unes altres llengües, sense que ningú o quasi ningú puga sentir-se ofès i que, a més, quasi sonen boniques. Recordeu aquesta frase que diu: el valencià no hi ha cap paraula bruta que inclourà de fill de puta. I així mos trobem com eixe exemple de frase malsonant, esta que diu: això va ser falta de verga, que es diu a les dones que es comporten en relació a l'edat que tenen, que no es comporten en relació a l'edat que tenen quan es parla de temes picants. I com a exemple d'insult ficaré eixe famós que diu: me caguen en la mare que t'ha parit. Però doneu-vos compte que segons com es diga, i sobretot quan acaba la paraula en cabró i comença en la paraula che, en lloc de ser un insult pot pot apegar a ser una frase de carreig, sense més, o inclús ni això. Qui no ha dit alguna vegada: che, me caguen la mare que la parí, cabró. Ara fas? I l'altre li contesta: mambo de merda, pues quan he pogut. I molt lluny de carrejar-se l'un en l'altre, ho pegar a les mans, peguen una cagotaeta i es va a la presa de la cervesa. Disculpeu un momentet, que l'abuela està... Que bona gent som els valencians. Jo estic així en la gran tropical i ahí sí que només dic: una botella d'aigua. Ja no me queda massa, però si cada dos frases vaig a la toser, pues tampoc. Y yo el colegio podría ser carrerechar o carreche. Podria ser, i no te dic que no, perquè sempre és qüestió... Sería calles carrer, entonces paso una derivació de carrer. Carrerechar, sí, ja t'he dit que podria ser, i per mi igual no hi hauria cap problema, però jo quan busco una paraula que tinc dubtes... Ganipontechar, segur que... Sempre vaig al diccionari que s'ha utilitzat. i quan més junt la història, quasi millor, perquè ara estan un poc més contaminats i més i tal, no? Però en tots els diccionaris que jo tinc a casa i tinc, va ser dit prou, per dir una quantitat un poc... sempre he de ficar ganipontechar, i com sinònim o com segona paraula que pot ser... Jo he portat avui un diccionari, és xicotet, de la marca de 1833 i pico. Ah! Sí.
Monseñor Víctor, és usted una bona persona. Moltes gràcies. Tens mis puntos con el próximo aprofitarem ja que és gratis. Bueno, no sé. Gratis tampoc es diu. De baix. De baix. Teniu raó. Segons l'última edició del Diccionari de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, han admès la paraula gratuït. Ah, sí? Però, sí, És una derivació del llatí. en dièresis en la I. Però jo penso que és més arreglat lo de baix. I a la gent major, i jo quan busque persones per a que me diguen o per a poder fer coses d'aquest tipus, sempre va a les persones més majors, no les més joves que sempre han estat a la universitat o estan més contaminats, i les persones majors no diuen ni gratis ni gratuïtat, sinó de baix. Bé, m'havia quedat en aquestes dues persones que serien coses brutes que després anaven a prendre's una cerveseta. La quarta part del llibre són unes poquetes regles d'ús de la llengua valenciana, pues n'hi ha més, molt més. I com a exemple ficaré la manera de preguntar-li a algú pel seu nom. I en aquest punt, en concret, quan he preguntat a uns i altres, per la manera correcta de fer-ho, m'he trobat de tot. Persones que diuen, a tu com t'anomenem? Uns altres m'han dit, a tu com te criden? I alguns simplement, qual és el teu nom? Però cap d'elles són correctes en valencià, sobretot les dues primeres. Encara que l'última, a pesar de no ser la manera més correcta de preguntar-li a algú per el seu nom, en valencià, podria passar com a expressió bona. Però encara així heu de saber que la manera més correcta i arreglada de preguntar-li a algú pel seu nom en valencià és a tu com te diuen. Mireu sobretot les persones que pensen en espanyol a l'hora de parlar en valencià que si traduïm textualment la pregunta a l'espanyol quedaria així. A ti com te dicen? I ens podem donar compte que en espanyol no tindria cap de trellat. Però com ja vos he dit alguna vegada en esta conferència, el valencià, com totes les llengües, i més encara quan tenen milers d'anys i milers de parlants, com és el cas del nostre benvolgut valencià, tenen les seues expressions i paraules pròpies que són les que hem d'utilitzar per a enaltir més encara el nostre benvolgut idioma valencià. Ara bé, fins ací està correcte, però hem de tindre en compte que una llengua viva va canviant dia a dia i que en el pas del temps la llengua canvia sense voler i quasi sense donar-nos compte, s'inventen paraules noves i s'utilitzen expressions diferents. Així que, com dic al principi del llibre, un treball d'investigació com és este, encara que ja s'ha guanyat el primer premi d'investigació sobre la llengua valenciana en l'Associació Cultural Cardona i Vives de Castelló, no és un treball tancat ni molt manco paraula de rei que no puga anar modificant-se, pues un treball d'investigació sobre una llengua en concret, i més encara si es tracta sobre els usos i costums d'una llengua viva, és un treball que mai acaba i sempre està obert a noves correccions, nous afegits, per a anar enriquint a la nostra llengua valenciana. Així que este treball meu que avui presente hauria ser ampliat, corregit i millorat en noves coses segons marque la llengua en el seu devindre en el pas del temps. I en passar uns anys no fer una nova edició més, sinó quasi tornar a refer el llibre de nou per a que la nostra llengua valenciana tinga sempre un llibre d'estil o un llibre dels seus usos i costums actual i sempre en tots els girs i variacions
que va ser marcant la parla del poble. Ara, per anar acabant, volia dir-vos a tots que els que ja teniu el meu llibre, moltes gràcies per haver-lo comprat i que fruïu d'ell i vos siga de profit. I els que encara no ho teniu, ara podeu comprar-lo en la paradeta d'ací del grup d'acció valencianista i si voleu jo us ho firmaré en tot el meu carinyo. I per als que ja ho haveu comprat, recordeu que sempre hi ha un amic o un familiar que de segur li encantaria poder llegir un bon llibre d'en valencià. A més, Nadal i Reixos estan ahí en res. I recordeu que un bon llibre sempre és un bon regal. I si jo soc l'autor del llibre, doncs millor encara. I per a tots els que ja ho teniu i m'haveu comentat coses sobre el llibre, he de dir que totes les coses són bones. Vos agraïs que vos hagi agradat tant el llibre, pues escoltar coses com és un llibre de lectura imprescindible, és tot un verdader i immens plaer, a més de ser el millor que tot creador, investigador i escritor pot escoltar de les seues obres. De veritat, moltes gràcies i per a tot vos desitge un bon Nadal i un molt feliç 2014 i que els Reis us vinguin carregats de tot per a tots. I per la meva part, un abraç molt blau. Molt bé, si algú voleu fer alguna pregunteta, és el moment. Vale, pues, comença. De totes maneres, bon Nadal a tots i que ho passem tots bé.